Xeu, benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de poble. Avui volia parlar-vos perquè, clar, a mi me passa de tot, també quan vaig guiar al supermercado, que podríem dir, a pegar a comprar, sempre me passa a mi totes les barbaritats, eixa cola del súper quan vas a pagar, que quan arribes allí, tu en el teu carro, el temps torna a anar a esplai i no s'acaba mai, paix que no mai vaig a arribar a on està la dona de pagar, tat? No passa mai, aleshores, quan arribes allí, al contrari, s'accelera el temps i aquella dona paix que vaig a quatre mans, o aquell home, tat? Retela. Van com una moto, tal. Això és l'espacio-tiempo, que podríem dir. La teoria de la relativitat està ahí, en les caixes del supermercat. Tal. Després, quan estàs en la cola, també fa molta gràcia a mi, i això home o dona que ve per darrere, i tira d'ull, te fica el cap així, i tira d'ull cap a baix, perquè tu te gires i veges que ja van portar una botella de hiel o algo, un tetrabric, perquè ell fica el cap ahí, te tira el que és l'aire així al bascoll, perquè te gires i el deixes passar, i què has de fer? Bueno, pues ja que t'has girat, passa que tu tens allà davant una botelleta, però és que després ve un altre i així no acabaríem mai, mira si són males ombres. I després està, vosaltres heu vist d'alguna vegada, us heu fixat que quan estan totes les caixes plenes, hi ha bona cola, doncs de repente sent turit, que van a parlar, algú va a pegar a parlar per el megàfono i se sent. I ja tots tiren de cap, tots que estan en la cola, perquè ja se ho esperen, el que van a dir, i diu: avisamos a nuestros clientes que abrimos la caja 4. Por favor, caja 4. En ese moment se crea lo que es la estampida de Jumanji, esa película, ¿lo viste de Jumanji? Que siento cagant llets, pues tots cava allí, cava la caixa ixa, com si s'acabara el món, el planeta, i com si regalaren per aquesta caixa els ingredients, no? Passeu per així que és gratis, ho entendria, però si no, tots cava allí. I una vegada tenia una abuela davant de mi que ella pensava que era jove encara, va intentar córrer, i clar, córrer d'ella és el 0,1% de quilòmetres per hora, i bueno, va intentar córrer, va caure llarga estesa, i s'adonen els ous que anava i tot, doncs va fer allí un empastre i ella també se va desmuntar. I l'abuela se va desmuntar allí davant de mi, que després no sabíem com arreplegar els trossos, va caure i, bueno, no sé, al final la vam arreplegar en un carro d'això de la compra, me país. I després està que normalment quan tu arribes allí a que te toca pagar a tu, ahí passa de tot. Ahí passa absolutament de tot. Quan vas tu, que has tirat, que t'ha paregut que has estat 15 anys en la cola i ja te toca a tu, que va ràpid, però sempre passa algo enmig. De repente, cambio de turno, espera un momento, por favor, que llega mi compañero. I el compañero que ve d'esmorzar i ells van parlant mentre van canviant la caixa, i allí, bueno, ha pegat un mos allí a bar Antonio i estava bo, això. Bé, no res, bé, que vaig bé. I bé, si tu ja t'has podrit a la cola, allí tires mà de mitja hora més. Com si no hi haguera fi a això. Entonces comenteu si a vegades alguna vegada vos ha passat alguna d'ixes, així baix, com quan vas en una caixa de condons i tampoc ho llits, això, no fa clic, entonces parlen per ahí també. A ver, condones con la referencia extra rugoso, por favor, necesitamos... Sempre passa també. S'entera tot el supermercat. Bé, comenteu això i si voleu un vídeo privat, visiteu www.miquelserrano.com o pa empreses o pa
tot el que vulgueu, allí teniu vídeos per felicitar, també bodes. Vei!